I el tema de la sessió d'avui és el tema de Smart Citizens. Fonamentalment, el que m'agradaria insistir és en aquesta interdisciplinaritat a partir del concepte de ciència de l'artificial. Una forma de definir la tecnoantropologia seria que és una nova disciplina dintre de la família de les ciències de l'artificial, tal com una mica les va definir R.S.A.N. Quan vam anar a aquesta universitat es vam trobar amb aquesta sorpresa, no? Que els, des d'Europa vistos com superespecialitzats americans que no saben més que la seva especialitat i que no tenen cultura històrica, diguem-ne, no tenen tot el background de la Mediterrània, etc., no era real. La figura que es repetia contínuament en aquest campus era el senyor Leonardo da Vinci com inspirador dels enginyers informàtics de Camerino. Leonardo da Vinci, com sabeu, és mediterrani, és italià i és una persona que era mateix temps enginyer, científic i artista. Per la qual cosa tenia una sorpresa enorme que es va confirmar a mesura que anàvem parlant amb els professors. I concretament aquest professor, que és poc conegut, jo diria, a Europa, Premi Nobel d'Economia, a la vegada era policy scientist, o sigui, científic de la política, era economista, era psicòleg i era inventor de computer science de la intel·ligència artificial. Per tant, una imatge totalment diferent a la que tenim dels americans, dels europeus, jo diria dels europeus preamericans. No? Els europeus se divideixen en tres, europeus preamericans, europeus proamericans i europeus postamericans. No? Però és convenient veure on ens situem. No? Nosaltres intentem, o almenys jo personalment, ser un europeu postamericà. I molts dels debats que tenim és justament perquè es desconeix temes que han passat als Estats Units i un dels temes de punt de vista de societat del coneixement important és la creació d'aquesta nova tipus de ciències que el senyor Simon va dir ciències de l'artificial. En el seu llibre de ciències de l'artificial, que sempre el poso com el primer llibre que s'ha de llegir per entendre en què món comencem a vivir, en el món digital, fa aquestes diferències entre mons naturals i mons artificials, món de les ciències tradicionals i món de les enginyeries, un món a descobrir i mons a dissenyar, una mica com diferent tipus de forma de veure el món. Mons que basen en un model de ciència, tecnologia i indústria, és el sistema d'innovació que encara els polítics en repeteixen aquí, i altres estratègies de recerca que connectaven més interessos estratègics del país, com eren els que els Estats Units va desenvolupar després de la Segona Guerra Mundial, i tecnologies com les TIC que afecten al conjunt de la societat. No es detenen en el món de l'empresa, sinó que afecten l'empresa, els hospitals, a qualsevol ciutadà. I van començar a entendre la diferència entre facts i dits. Els facts són els fets objectius que analitza un científic. Els dits són els actes o les accions que fa un enginyer per construir un sistema que encara no existeix. I les hipòtesis analítiques, que expliquen com el món funciona, i les hipòtesis de disseny, que són hipòtesis per innovar, per inventar mons que encara no existeixen, però que poden existir, i que es proven a partir dels sistemes que els enginyers van creant i van validant si això funciona o si no funciona. No si són veritat o són falsos, sinó si funciona o no funciona. I vam entendre que entraven en un món totalment diferent als que havien conegut a Europa. Us poso una definició que està acceptada per la Computer Science and Technology Board de què és per als americans Computer Science, com ciència de l'artificial. Diu, des que Computer Science és una ciència de l'artificial, la ciència d'informàtica teòrica juga un rol completament diferent en computer science que la física teòrica juga en la física. Mentre que la física teòrica busca comprendre l'univers físic, que existeix independentment dels científics, la computer science teòrica busca comprendre totes les possibles arquitectures o algoritmes que el computer scientist crea per si mateix. Per tant, ara després veurem quina significació és això per la tecnoantropologia. Aquest és el campus de Computer Science de Carnegie Mellon, que precisament se deia The Computer University. És una frase que no estava per tots els acceptada, perquè bueno, hi havia gent que protestava d'aquesta preponderància de Computer Science. I aquesta és una imatge de Alan Newell i Herbert Simon quan van inventar el primer programa que va funcionar d'intel·ligència artificial, es deia Logic Theorist,
i per això es consideren els pares de la intel·ligència artificial. Una de les raons perquè van crear aquesta intel·ligència artificial és aquesta combinació de psicologia cognitiva i de computer science. Però remuntem-nos d'on ve aquest concepte de ciència de l'artificial. En la etnografia que vam fer un anàlisi de projectes i un dels més interessants que vam encontrar dintre de la bibliografia és què va passar al principi de la Segona Guerra Mundial quan, en un moment de crisi de vida o mort d'un país, es va fer aquesta fusió entre físics que van començar a comportar-se com a enginyers. Tot el grup que va fer el Manhattan Engineering Project eren físics que es van convertir en constructors d'un artefacte que era la bomba atòmica. Matemàtics com Turing o von Neumann que van ser dissenyadors d'artefactes i per tant d'enginyers que van començar els primers ordinadors electrònics. O enginyers que es van convertir en matemàtics, com aquí tenim a la dreta, el senyor Shannon, que és el pare de la teoria de la informació. Més encara, aquesta senyora amb vestit militar que veieu a la dreta és la famosa Margaret Mead, perquè un grup d'antropòlegs van treballar també amb el govern americà justament per dissenyar, per veure com podia guanyar-se la guerra fent estratègies de canvi cultural en països com Japó i altres països. Van començar a fer el que podria dir-se una antropologia aplicada a gran escala i que després van desenvolupar en forma de, el que diuen, el que diu Margaret Mead, antropologia del futur. Es van començar a plantejar no només com funcionen les cultures actuals, sinó quines cultures, una mica de perspectiva antropològica com ha marcat la Maria Jesús Buxó. Bé, tota aquesta cultura, tot aquest coneixement està combinant amb aquesta idea de l'Scratch. L'Scratch és un llenguatge de programació que ara s'està popularitzant aquí a Catalunya. Des del CITLAB hem fet un esforç molt gran per portar aquest senyor Michael Resnick l'any passat durant el primer congrés d'Scratch a Europa després que es feia només a l'MIT. I fonamentalment el que volen és aquesta idea de computational thinking for all. O sigui, ja no es tracta només de cursar els ordinadors, sinó una mica saber què es pot fer amb aquests ordinadors, aprendre el llenguatge de programació. Pensar una mica com dissenyadors d'aquests sistemes, no només com usuaris d'aquests sistemes. I és un esforç que ha fet el Michael Resnick a l'MIT en 2007 i a partir d'uns treballs que hem fet aquí, de FranciPilat, hem fet un esforç per desenvolupar-lo aquí. Diu d'aquesta disciplina de la ciència artificial, jo crec que la biologia sintètica, que aquí tenia un centre en el Centre de Regulació Genòmica, podeu veure com d'alguna forma també científics que van començar amb el descobriment de la doble hèlix han evolucionat per la construcció de les primeres des de tot el tema de l'ovella d'oli i finalment estan acabant en les sintètiques cèl·lules. Si mireu a Wikipedia, de nou trobem la disciplina de biologia sintètica vol dissenyar noves formes, nous organismes vius, etc. És a dir, el concepte de disseny repeteix una i una altra vegada en aquesta ciència de l'artificial. Què és per nosaltres, per tant, el tema de la tecnoantropologia? Podríem dir-ne una antropologia sintètica, potser sona malament. Ara, justament, estem en el grup parlant de com podríem definir-se aquesta tecnoantropologia. Hi ha diverses formes de veure-la. A mi m'agrada aquesta visió. L'antropologia busca comprendre totes les possibles formes culturals, patrons culturals, estructures culturals o algoritmes que els tecnoantropòlegs poden crear per nosaltres mateixos. Una altra cosa és qui són els tecnoantropòlegs en aquesta societat. Concretament, en el meu cas, quan vaig tornar dels Estats Units, vaig ser contractat a la Universitat Politècnica i vam començar a treballar amb el món d'internet, que en aquell moment, mitjans de Tronanca, aquí no es coneixia massa, i començava a exportar comercialment. El que vam fer no és muntar una empresa, sinó que vam muntar un centre de recerca sobre internet avançat, perquè pensàvem que era interessant que la universitat d'aquí comencés a fer aquesta barreja entre enginyers informàtics, de telecomunicacions i antropòlegs. Jo vaig estar contractat com el primer antropòleg, crec, a la Universitat Politècnica, perquè em veien una persona que podia més o menys entendre la mentalitat dels enginyers i va començar a treballar amb professors d'enginyeria telemàtica, és a dir, realment creant aquest projecte que va ser molt pioner. I una de les conseqüències d'aquest projecte és la connexió amb el món dels videograms. Per nosaltres, una de les lliçons interessants és que l'arquitectura d'internet està basada en uns principis que posa justament la capacitat de generació de xarxa en els extrems de la xarxa. A diferència de les telecomunicacions, que estem en
en la sede d'una companyia de telecomunicacions. Internet no s'estructura des d'una xarxa troncal als extrems, sinó que l'arquitectura d'internet és radicalment diferent. Es basa en els extrems que es comuniquen a través d'una xarxa. Va ser inventada per informàtics, no per enginyers de telecomunicacions. El que volia l'informàtic era connectar-se amb l'altre informàtic que estava a l'altra punta i per això necessitava una xarxa de comunicació. I és molt important que aquesta arquitectura encara es manté. És una de les raons fonamentals per la qual aquest sistema obert permet que si teniu qualsevol aplicació o contingut, ara mateix podeu entrar a internet, posar el contingut i aquest contingut és conegut per al conjunt de la xarxa. Aquest principi per nosaltres implica un canvi fonamental en el sistema d'innovació. Els sistemes d'innovació que tenim als països encara són com una mica era l'electroescriptura a l'època dels monjos. Només una minoria d'universitats i de centres de recerca fan innovació i recerca. La resta de la població estan com en l'alfabetisme en l'era digital. Tot i que estiguin connectats no importa. Una cosa és estar connectat i una altra cosa és ser un actor en el sistema d'innovació actual a nivell internacional. No se'ns prepara, no se'ns alfabetitza en la innovació, se'ns alfabetitza simplement en la connexió i en l'ús de les noves tecnologies. El que vam descobrir amb aquest centre d'IDOSCAT és justament que a través de la figura dels Living Labs, dels sistemes d'innovació obert, es podien crear noves estructures que realment permetessin aquesta hipòtesi en què estem treballant ara d'un sistema universal d'innovació. El sistema universal d'innovació vam començar a treballar amb aquest segon prototip, que és un laboratori ciutadà al CityLab a Cornellà. Agafa una població que no té universitats, que la major part de la seva població ha estat o és treballadora i agafa una mena de test, població test, de si és possible obrir els sistemes d'innovació en aquesta població. No en la població d'altres estudis universitaris, tampoc en una població totalment analfabeta, en una població mitjana, però que realment té accés a internet i aquest accés a internet se li dona només a nivell d'usuari sense encara oferir-los la possibilitat d'innovació. Vam inventar aquest concepte de laboratori ciutadà, que ara comença a estar en altres llocs. Vam fer projectes amb professors de la Politècnica, com Jordi Delgado, vam portar Scratch, vam fer el Congrés d'Scratch, hem desenvolupat aplicacions d'Scratch for Arduino. Amb Laia Sánchez, que és una professora de la UAB, hem desenvolupat una metodologia també d'engagement, d'implicació de l'usuari del ciutadà en els processos d'innovació. I d'aquí està sortint una mica aquesta idea de realment, sí, necessitem pensar en sistemes d'innovació universal, sistemes d'innovació urbans. Us poso un exemple de sistema universal, el sistema sanitari. El sistema sanitari, vosaltres teniu que tothom té accés a un metge de família en el seu barri o districte. Si aquest metge de família no soluciona els problemes, podeu anar a l'hospital comarcal. Si teniu un problema altament especialitzat, podeu anar al Vall d'Hebró o a un hospital especialitzat. El sistema en aquest moment el mateix, tothom està escolaritzat, primària, secundària, terciària. En el sistema d'innovació no. Als nanos no se'ls ensenya a innovar, als sèniors no se'ls ensenya a innovar. L'altre dia tenia una senyora de 60 anys, a mi mai m'havien dit que podia participar en un projecte. És fantàstic, però jo no tinc accés al meu barri o districte a entrar en el sistema d'innovació. Bé, és una de les activitats que estem fent els tecnoantropòlegs. I finalment treballem amb la ciutat de Barcelona amb la idea de si poden les ciutats ser considerades un Living Lab, un Open Living Lab. A nosaltres ens agrada més el concepte de ciutadà innovador, que no és Smart Citizens, perquè ara comença a barallar-se el ciutadà innovador, Creative Citizens, Smart Citizens, o sigui, realment el conjunt de capacitats, pensem que el terme innovació és més adient per definir-les que no. I acabo només amb aquestes qüestions. La paradoxa actual és que ja estem tots connectats a internet. I què? O sigui, tenim un 50% d'atur a nivell de joves, tenim un 25% d'atur a nivell de població adulta, hi ha un punt d'incertesa. Espanya i Catalunya ara és un punt d'incertesa, perquè s'havien dit que amb la connectivitat vindria una nova societat realment quan estem una mica perplexos. La pregunta és, pot ser aquesta innovació, aquestes capacitats per tothom? Poden els Living Labs ser un prototip d'aquests nous ecosistemes? Què pot oferir la tecnoantropologia com a eina per fer aquest tipus de Smart Citizens? Amb el Toni Elias, que és un catedràtic d'enginyeria que estem aquí, estem intentant parlar d'Innovation Technologies, no només d'Information and Communication Technologies. A mi no són suficients les Information and Communication Technologies per desenvolupar aquest concepte
i fa falta desenvolupar noves tecnologies d'innovació. Com a antropòlegs, que altres grups d'altres cultures poden col·laborar amb nosaltres? No som europeus, mediterranis, però igual, hi ha d'altres cultures, ve la innovació de forma diferent i, bueno, fonamentalment quedaria aquí i passaria la paraula a Ricard i altres. Moltes gràcies.